diverses institucions, com per exemple la patronal i el sindicat groc de comissions obreres. Les crisis són inherents en el sistema capitalista i per superar-les s'ha de canviar el sistema. Les reformes ens portaran a una crisi encara més dura. Hem de canviar el sistema. Que ja n'hi ha prou d'atur, que ja n'hi ha prou d'hores extra, de precarietat, que ara el que toca és repartir la riquesa i el treball. És nacionalitzar els bancs i tots els serveis públics i borrar del mapa institucions com aquesta. També no oblidem que en aquest edifici hi ha les seus dels dos sindicats grocs, Comissions Obreres i UGT. Aquests sindicats han desmobilitzat a tota la classe treballadora. Heu traït la classe treballadora i estem aquí per denunciar-ho. En aquest edifici, durant els anys 30, s'hi podia respirar l'aire de l'autoorganització de la classe obrera, amb sindicats verdaderament revolucionaris. Avui en dia és un cau de lladres, mentiders, venuts i explotadors. Organitzacions i sindicats de l'esquerra, de manera unitària plantegem el següent. Reclamem salari i pensió mínima de 1.200 euros al mes i 35 hores setmanals sense reduir el sou. Prestació d'atur indefinida mentre no es trobi feina. Prohibició de tots els paradisos fiscals i de la impunitat fiscal. Lloguer social de tots els habitatges buits. Expropiació dels habitatges buits retinguts pels constructors i pels bancs. Una banca pública sota el control social, perquè el crèdit estigui al servei del treball i no de l'especulació. La paralització de les privatitzacions del servei públic. Fa més de 100 anys que la lluita pels drets dels treballadors es porta a terme i avui és un dia important en aquesta lluita. Però no és l'únic dia de lluita. És el dia per fer el resum del que ha passat al llarg de l'any transcorregut. Proposem continuar la lluita com sempre, però sobretot fent més força contra la crisi capitalista